aixecar-se, ja s'ha tret la cinta que mantenia els patinadors aquí, i per tant el xiulet de la jutgessa i la sortida. Aquí està. Comença la marató masculina d'aquests World Roller Games 2019 al Passeig de Gràcia de Barcelona. Imatge espectacular de patinadors i més patinadors que van sortint, passant per davant de la nostra posició. Sí, veiem aquí a la part final, veurem, no?, que els patinadors són de categoria màster, tots, surten a un ritme molt suau, han d'aguantar tota l'hora. Exactament. De fet, trigaran una hora i mitja, hora 40. I en canvi els primers, una horeta just. Les noies han estat a 2 minuts, no?, del rècord. Sí, 1 hora 11. També hem vist, no?, que el grup ha estat molt parat durant tota l'estona i quan es va veure aquest rècord segurament hi havia moltes escapades. Parlant d'escapades, eh? Parlant d'escapades. Ja tenim la primera. Això he de dir que ho havíem comentat. I m'havien comentat que en Bart Suits potser també hi participava. I el Patxi Peula, eh? Que Patxi Peula i Cujavante són capaços. Si se sumés Bart Suits, podríem decidir definitivament les medalles. Aquests tres escapats, potser anem... Sí, sí, és que van, vaja, ja de bones a primeres, apretant i escapats Cujavante, eh? Àlex Cujavante, efectivament, el Bussol 35, el colombià, i Patxi Peula, el navarrès, i el gran grup, que veiem envair la diagonal, ara rellevant-se tots dos, és a dir... Tots dos amb rodes de 125. Exacte, amb 3 rodes i no pas 4, eh? Sí, sí, exactament. La diferència entre nois i noies, no? Hi ha una mica més de força a part dels nois, i els costa una mica menys accelerar aquestes rodes i marcar aquests canvis de ritme. Es poden permetre que canviïs les noies, segurament, 3 de 25 de cop i perden una mica d'acceleració, els canvis de ritme, i hem decidit, en general, no utilitzar-les, no és el cas dels nois. Escolta, doncs a mi, no sé, m'ha donat la impressió que una mica Patxi Peula i Cujavante, l'Àlex Cujavante, el colombià, doncs que tenen la intenció, i fins et sembla com que parla, és a dir, de col·laborar perquè l'escapada arribi el més lluny possible, eh? Jo tenia la sensació, no?, que Bart Swings, pràcticament des de la primera volta a Berlín, l'any passat, que és la gran marató del patinatge de la velocitat, es fa el dia després de la de córrer. Sí. Que posa moltíssima gent i aquest per suïns, que ja veiem que ha dit, ui, que se m'escapa aquests dos. Aquesta era la meva estratègia, vaig a seguir-la. Exacte, ja està encapçalant el grup perseguidor. Felix Eichen, també. Sí, l'alemany també. Sembla que és el 245, pot ser... No, és... Iwan Fernández. Sí, senyor. És Iwan Fernández. Iwan Fernández, el dorsal 246. L'altre component de l'equip italià. Ah, italià, perdó. De l'equip colombià, que van deixant Bart Swings una miqueta al darrere i per davant està en Patxi Peula. Una petita correcció, eh? Fem-la, perquè les coses com són. El Patxi Peula apuntava un espectador que no és navarrès, que em disculpin, sinó que és basc. És basc. Les coses al seu lloc. Doncs això. És de la ciutat de Vitoria. És Vitoria, sí senyor. Sí senyor. És veritat, és veritat. Està l'equip marianistes, que és actualment el líder de la Lliga Nacional. Hi ha molts patinadors espanyols que són navarresos, de gran nivell, no? I d'aquí la confusió, demano disculpes. Patxi Peula és de Vitoria, per tant, és basc. Per tant... Ja està bé, una escapada, però gran. En principi... El Livio Wenger, també, el suís, el Peter Michael, la... Si no vaig despistat, són els perseguidors, eh? Aquí m'estàs, aquí, el dorsal 447, no sé ben bé qui és, perquè em sembla que és un equip a Colòmbia, que ha vingut a la competició Open. Sí, Alexander José Bastidas. Bastidas. Bastidas, que és alemany, eh? Però deu ser d'origen. El mallot que està utilitzant no és el de la selecció. Sí, sí. Al davant l'alemany... Félix Reisner. Exacte. Sí, és un dels favorits dins de les marató. Una altra escapada, però... Aquest no és Bart Swings, és el seu company d'equip. Sí. Un dels seus companys d'equip. Sí, el dorsal 809. El dorsal 809, que és el Team Siviet. Team Siviet, el belga, també. Però clar, Cujavante i Peula estan per davant.
No, o ja no, ja els han atrapat, s'han agrupat. Ara estem veient una escapada conjunta, no? Juntament, home, vaig veure a cada tarrera, amb Cavante. Sí. I això els han agafat i s'han creat dos grups d'escapada. Un que l'està agafant el grup gran, sí, sí, per darrere, sí. I aquest que queda davant. Sí, aquí... Corredors de la categoria màster a la part de darrere. Els canvis aquí són constants, eh? Sí, sí, el ritme d'aquests corredors serà elevadíssim, marcant escapada i ritme i intentar desgastar al màxim la resta de competidors. Sí, sí, l'alemany... Clar, val a dir, que està corrent pel Valle, l'equip és colombià, de Bastidas. És un corredor excel·lent, corre moltíssimes maratons i segurament el veiem dins de l'esprint. Un atac al francès, no? Pot ser? Sí, no és de la media, em sembla, o potser m'estic equivocant. A veure, 832... No és per formar la partida. Timothy Louvineau. Exacte. No ha sigut una escapada gaire forta, no ha vist un canvi de ritme a la darrere. Això vol dir que vol anar a endurir la cursa. Sí, sí. La categoria masculina pràcticament s'acaba lluitant tota l'estona per endurir la cursa. Sí, en poc més de 6 minuts correixen els primers. A l'esprint quedaria pràcticament decidit, no? I l'única opció de guanyar en aquesta categoria és a base d'escapades. Sí, sí. Poc més de 6 minuts, s'arriba a la part més alta del circuit i, per tant, si ara hem vist escapades i intents i atacs, ara preparem-nos, no? Perquè, esclar, ara tendeix a baixar. O sigui, jo que hi haurà... Sí, sí, el grup ja força estirat, molt estirat. Xina Taipei, sí? O... Sí. Xina Taipei, el francès, no? El Timothée. Escapa, el nord-americà. És el dorsal 227 de Xina Taipei. Està marcant un ritme altíssim. Yang Chengcheng. És el que està apretant. Yang Chengcheng en primera posició. Estàs buscant el... El 2450, sí. Sí, Poquillon. Héctor Poquillon, Francesc Poquillon. Que corre aquí Robert Blade, que hi ha gent que corre aquí per equips professionals. Sí. A la categoria màster, sobretot, tenim l'equip Ingravity, no? És una botiga. A Robert Blade, que és una marca de patins, també té els participants, que estan acostumats a córrer maratons i anar a aquest ritme. Tot i que els millors dels equips professionals estan corrent amb els mallots de les seves seleccions. Sí, sí. Fixa't tu que ara, diguem-ne, que la cosa s'ha tranquil·litzat una mica, podríem dir, almenys momentàniament. Sí, la baixada, l'escapada no és molt gran, facilita, no?, que s'agafi els escapats. I ara, mira... Què he dit? Bart Swins, em sona una mica de primera volta, no? Sí, sí, diguem-ne que la primera volta... Amb Cujavante. Sí, sí. Cujavante, que ja... Aquest és el francès... Sí, és Iwan Fernández, que és... Sí. Tots campions del món, en algun moment. Iwan Fernández. Cujavante i Bart Swings. I Cujavante. Hem de parlar de Bart Swings com el gran favorit per guanyar. És el gran favorit, i una vegada s'escapa, és un tren en marxa i a veure qui l'atrapa. A veure qui l'atrapa, no? Sí, sí. I clar, això ho saben, evidentment, els seus rivals, però Bart Swings, de moment, està... encapçalant la prova, amb el grupet del davant. M'ha faltat allà, potser, Félix Rigen, que és un habitual, també, les escapades de Bart Swings. Iwan Fernández és un molt habitual, sempre ho aconsegueix. Sí, sí. David Morell està també, ha agafat el grup d'escapada. Sí, senyor, David Morell s'ha col·locat allà a l'Espanyol. Un petit esforç, no?, perquè ja havien marxat, però... Sí, sí, ha aconseguit enllaçar. Sí, tenim en David aquí fins al final. Estaria molt bé, aquest... Estaria molt, molt bé. Aquesta és la roda bona, la de Bart Swings. És la roda molt, molt bona. Boníssima. S'ha de poder aguantar el ritme, realment. Esclar, esclar. Això sembla fàcil, potser encara que diguis, oh, David, no està tirant, però és que el ritme que aconsegueix posar aquest home és capaç d'arribar, de fer la marató ell sol, al seu ritme. Sí, sí. Impressionant, Bart Swings. De fet, va sol, no el preocupa, ell patint el seu ritme, té una tècnica espectacular, se l'ha gravat de front, de costat, és molt simètric, ja podeu veure la comoditat. Pel darrere veiem patinadors que busquen enllaçar també, amb aquest grup, perfectament coneixedors que on estigui Bart Swings és on s'ha d'intentar estar. De moment el grup encara es pot permetre intentar atrapar les escapades. Exacte. Ja veiem, es col·loquen lateralment, van fent zigzags al mig de la recta per intentar no quedar-se en primera posició.
no ho veiem bé, però bueno, entre Cujavante i Garçom, que els és igual estar tirant una estona més, no crec que els afecti. Clar. Al final, igual que he vist amb Lolo Brigio, no? Que al principi estava ordenant una mica l'equip, a la part de davant, sí, regrupant, senyor. I després passen a darrere. No és el cas de Garçom, eh? Jo he dit que és una mica especial, és capaç de fer unes coses que no s'han vist bé a molts altres patinadors. Cujavante ara en primera posició, sí? Sí. I amb Garçom al darrere d'ell. Ja van Morel, no? Que David Morel va una mica... S'ha separat, és molt difícil seguir aquests ritmes. Arriben a la plaça Francesc Macià. Per tant, l'últim tram de la Diagonal abans de completar la primera volta. Abans de completar... Ep, ep, se'ns escapa aquí. El danès, no? Sí, és un danès. Aviam si tenim la possibilitat de veure el dorsal, no? I encara n'hi ha un altre més endavant. Un altre escapat, enllaça el danès. Un màxica. Sí, el dorsal 390. Ja. Estem parlant de Stefan Du Schmidt. És el dorsal 390 i l'altre és el dorsal... El màxica sembla 48. Sí? 248, eh? Aviam... No seria 248. Ja, sí. Peter Michael... 531, el francès... Vaig mirant, si us fixeu, de tant en quant el pulsòmetre, per veure com han de regular. He vist per aquí el Nolan Bediaf, que està per aquí darrere, eh que sí, francès. Podem dir que la cursa anterior, la categoria femenina, l'hora ha sigut per Francesca Lolo Brígida, que ha usat el 269. La plata per Johanna Viveros, la colombiana. És el que ens havia semblat, però no podíem confirmar. No teníem segur, exacte. I el bronze ha quedat, com havíem dit, per Sabine Ebert, l'Alemanya. Perfecte, així hem pogut completar el podi. Ja era hora, les coses com siguin, eh? Finalment, ha passat el resultat, la confirmació oficial del podi de la marató femenina. Bé, doncs... que hi ha un temps d'escapada, no sé si són doblats o no ho dic bé. A veure, jo crec que això del gran grup... Tenim un temps d'escapat, el 449 de l'equip de Castelló, que val a dir que porten dos anys organitzant una Copa del Món allà a Castelló. Han fet un equip internacional per donar promoció a aquesta marató. És italià Andrea Piquin. Andrea Piquin. El dorsal 449. I té grans corredors, des de l'equip. Sí, sí, les escapades són constants. És que és molt ràpid, eh? A la mínima que un està fixant-se en qualsevol altra cosa, doncs el grup amb el que anava per Swings i el Francesco Cujavante ha quedat... s'han deixat absorbir, no? I ara estem al capdavant de cursa. Sí, crec que és una cursa que, tot i que s'intenti escapar, la pujada és molt dura. Crec que si hi ha d'haver una escapada molt bona i que es pugui consolidar, serà pujada, perquè la part de la baixada, només dues persones al grup, li costa massa poc apropar-se. Ara anava endavant el Francesc Martín Ferri, una altra... El patinador que ha sortit del grup. Ara és la part de pujada. Diagonal amunt. Aquí tenim Martín Ferri. El francès. Còmodament. Sí, sí. Això, però, vol dir que està endurint la prova. Sí, sí. I que un dels seus companys, segurament, Juan Fernández, com a ser, no? Juntament amb Nola Pedia, un dels dos. Però Juan té molta experiència en marató, està corrent moltes habitualment, és molt fort en maratons, sempre està a totes les escapades i per suïts estic segur que en una de les pujades tornarà a atacar. Tornarà a atacar per dominar la situació. Sí, crec que falta a la baixada, no s'aconsegueix tanta distància del grup i esperarà que hi hagi una mica de desgast per part de la resta de corredors. Per atacar en pujada. I jo crec i apostaria per un atac en pujada. En pujada. Sí, crec que ho ha provat en baixada. Sí, sí. Ha vist que altres s'han apropat massa ràpid, la gent estava fresca i en baixada agafaven velocitat
i crec que ara preferirà, no?, no caben, passen a l'altre costat. Exacte. I ara s'afegeix a l'escapada de Martín Ferri, l'italià, dorsal 455. Sí, còmodament, no? Vale, Guillaume... No, és francès, eh? En principi és francès. Guillaume de Malibu, el francès. Sí, ja l'hem vist abans, no?, amb el grup. Sí, sí. Abans i... Però clar, diguem-ne... Ha tornat a l'escapada. El no anar... amb el maillot de la selecció francesa, doncs clar, es fa confondre. És el que té, no?, que és una cursa open. Pràcticament el Mundial podria arribar a transformar-se en una cursa d'equips professionals, en un dels casos. Exacte. En aquest cas és una marató oberta, marató open, tal com comentava el Josep Vallverdú, el nostre analista. A més, també és campionat del món màster, és a dir, de les diverses categories d'edat, no? És a dir, a partir dels 30 anys... Sí, s'ha agrupat bé. Fins als 60, fa l'efecte, eh? 30, 40, 50, exacte. Sí, veiem aquí, com està tot en línia, la mà d'esquena, el ritme és prou alt, no? S'ha relaxat tot una mica. Els dos francesos... Veiem com el grup arriba a ells tranquil·lament. Sí, sense cap esforç. Veiem aquí en Víctor Martínez. Víctor Martínez, eh? Club Patí Barcelona. Ha sigut company meu durant molts anys. Hem estat al CAR, hem compartit moltíssims entrenaments. Està corrent tota la Copa d'Espanya, està molt fort. I tot i que el ritme que trobarem aquí, a l'esprint, després serà fortíssim. Aquest any està corrent i està en les primeres posicions de la Copa d'Espanya. Sí, no, i ara mateix està al setè lloc, al vuitè lloc de la cursa. I això sempre... És bo, a més, poder-se... Codejar, no? Poder-se codejar i poder-se ensenyar. Ep, atenció, tenim una altra escapadeta. Xina Taipei, diria jo. Xina Taipei i ja em porta unes quantes. Sí, sí, sí. El dorsal 227. L'identifiquem, si és el Yan Cheng Chen, que ja ho ha fet abans, també. Vaja, sí, perquè només tenim un Chen, eh? De Xina Taipei en aquesta cursa. Tenim germans. I per tant, exacte. Categoria femenina, si hi havia un parell de Chen, en aquest cas només hi ha un, que és aquest home que ara mateix encapçala aquesta marató masculina mirant al darrere per veure si posa metres o no. Sí, no recordo malament, ha atacat abans de pujar. Exacte, abans també ha atacat en el... si fa no fa el mateix punt. Que crec que és el moment, no? A la categoria femenina hem vist com a la baixada es deixa anar una mica. Correcte. Però pel que he vist a la categoria masculina, la baixada tot accelera molt més. Sí. I la pujada és el lloc on relaxa una mica. Crec que ha atacat el lloc perfecte. Justament crec que l'últim tros de pujada, juntament amb la curva ja de baixada, és suficient com perquè no t'acabis de desgastar i puguis aprofitar encara una mica la baixada per deixar anar les cames. Ara també Francesc s'ha ajuntat amb el patinador de la Xina, Taipei, amb Chen. Una altra vegada, no? Sí, jo diria que sí, no? Sí, hem repetit. Aquesta escapada fa una volta estàvem veient exactament igual. Sí, sí. Han agafat uns metres d'avantatge el francès i el patinador de la Xina, Taipei. En aquest tram que clarament, com poden veure amb aquesta magnífica imatge, és a pujada i ara arriben a la part més alta del circuit per encarar la baixada. Desplaçament un parell de 3 segons sobre els patinadors que encapçalen el grup capdavanter, que ara està bastant trossejat, com podem veure. Sí, el dia està molt estirat, no? Sí, ja veiem un grup molt més compacte. I aquí l'hem vist molt més estirat, el ritme de davant és molt difícil de seguir. Hi ha molta diferència segurament entre el primer i l'últim inscrit, no? Ja hem vist que s'ha començat a estirar tot. Efectivament. I no hem vist aquí, no hem vist igual que abans a la selecció colombiana amb moltes components, l'equip italià amb moltes components, l'espanyol també anava tot en grup. Com veiem aquí a la categoria masculina, tot això és molt més difícil. Molt més desperdigats, diguem-ne, els equips. És molt difícil sumar, tot i que funcionen per parelles, però la gent que té la capacitat d'arribar a les primeres situacions, al final el campionat del món o qualsevol prova internacional acaben sent 20 persones que estan a un nivell una mica superior i els 10 primers del món estan a un altre nivell. S'hi ha afegit l'alemany, Felix Riegen, s'ha afegit també l'italià 238
que és el Daniel Di Stefano. Sí, que no tenim l'oportunitat de veure el Daniel Niero i en Diego Marreiros, que crec que venien amb un nivell espectacular, no els podrem veure. Un per sanció i l'altre també, no? També, per la col·lació d'avisos, de warnings. Sí, sí. I no podem córrer tampoc, si no podem córrer aquesta carrera, així que el Mundial que ve, si segueixen amb el mateix nivell, els podem veure. Però és una pena no poder veure aquests dos grans patinadors. Intentant enllaçar aquest patinador amb el grup d'escapats. Sí, és el corredor Alexander Bastidas, no? Sí, exacte, Alexander José Bastidas. Que corre amb el mallot d'un equip colombià. I esperem que arribi amb el grup i pugui participar a l'esprint final. No crec que sigui l'escapada definitiva. De moment estan posant uns quants metres de distància. Sí, jo crec que Marsuin i Matxipeu... De moment estan molt tranquils, eh? Estan descansant una mica del primer intent, de marcar, a veure el territori, a veure qui està i qui no està. Exacte. Jo crec que han vist que estava tothom massa fresc encara. I a partir de meitat de cursa, crec que començarà una altra vegada aquest intent, no?, per marcar, a veure i veure qui està i qui no està. Aquí, evidentment, el ritme, la velocitat és notablement superior, lògicament, a la categoria femenina. I, per tant, aquí hem de comptar que en una hora, més o menys, sí, al voltant de l'hora... Depenent una mica, no?, si es relaxa el ritme, igual que passa de les noies, si s'ha relaxat una mica el ritme a la pujada o hi ha moltes escapades, estarem entre l'hora o gairebé per sota l'hora. Sí, sí, el rècord del món està en 58 minuts. Sí, 58, depèn de l'oficialitat, no? Exacte. 58-56, i aquí jo espero veure un 59. Sí, esperes que baixin de l'hora, eh? Espero. Aviam si és possible. Encara ens queda una... Veiem moltes escapades, amb un gran ritme. Sí, sí, amb l'alemany Rickman ara al davant, marcant el ritme d'aquest grup de 4 escapats. Sí, el ritme és elevadíssim. Ja estem veient, no?, l'escapada, estan patinant, no van de peu en cap moment. Sí, sí. La temperatura, no?, hem començat amb 26 graus, estic segur que està pujant. Està pujant notablement. I això s'està endurint. Els 4 escapats, doncs. Ara és el francès, no, l'italià. No, hi ha un francès. L'Itàlia, l'argentí, no? Sí. No, no, Xina Taipei. El de Xina Taipei, que va en segona posició. El francès i l'alemany. El francès, l'italià i l'alemany, i el de Xina Taipei, exacte. Són els quatre escapats. I clar, el C4, doncs, es poden rellevar i poder mantenir un ritme elevat, eh? Això és evident. Sí, sí, és un objectiu. Però vaja, el grup se'ls tira a sobre, eh? Se'ls tira. Sí, sí, sí. Sí, ja deia, que semblava que a mi no era una escapada definitiva. És un circuit difícil, pel que estic veient. Sí. Per escapar-se, la pujada es fa dura, no he vist ningú atacar des del principi i a la baixada, pel que veiem, és molt fàcil que els enganxin. Sí, sí. Donava la impressió que el grup els atrapava, però de moment encara no, però vaja, en principi la distància, la diferència entre aquest grup de 4 escapats que tenim a l'imatge i el grup, i el gran grup, no?, ha de ser petita, ara mateix. Sí, sí. Seran aproximadament uns 20 metres, si arriba. Déu-n'hi-do. No, s'ha ampliat, eh? S'ha ampliat notablement, eh? S'ha ampliat notablement. Això vol dir que des de l'última vegada que hem vist, segurament, de fet, estaven accelerant i gairebé enganxant-los. Sí, sí, semblava que els enganxaven. Jo crec que hi ha hagut aquí, s'han aixecat, han deixat de patinar una mica. Sí, sí, perquè si no s'entén que en tan poc temps hagin agafat tanta distància. Sí, segurament estaven intentant col·locar, s'estan accelerant sense voler. Sí, sí. S'han acabat aixecant, veient que ningú volia tirar del grup. Exacte, i mira, aquests ho han aprofitat, clar. Queda molta cursa per davant. Sí, no, evident. Ara, quan arribin, iniciaran o completaran, millor dit, la segona volta, eh? Completaran la segona volta. Sí, efectivament. Sí, sí, la distància que han agafat és déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. A vegades la imatge una mica enganya, perds la perspectiva amb una imatge molt frontal. Veiem la velocitat que porten. Sí, per fer el gir. Una velocitat molt alta, això desgasta moltíssim. En una cursa, vindre a baixar, a més, et trobes una pujada, has perdut tota la velocitat que portaves, has de tornar a arrencar, a més, amb una pujada. Sí, sí. I hem vist com van derrapant, eh? Això vol dir, per mi fa una idea, ja sé que Downhill és el rei d'això, baixant 90 metres de derrape. Aquesta gent amb
ara amb aquesta baixada igual estàvem baixant a 60 per hora. No, igual m'he passat, però... Si el rodatge és a 40 per hora de normal, en pla, estic segur que aquí a més de 50 anaven. Sense problemes. Si no, no derrapes d'aquesta manera. I aquest és el grup capdavanter, els quatre patinadors, l'italià, l'alemany, el francès i el Yichen, el patinador de la Xina Taipei, que ara mateix encapçala el grup. L'italià que se'n beneficia, el francès Timothy Lubineau, en la segona posició que tenim en primer terme. L'alemany Riefen, en segona posició. El tercer, l'italià. Daniele Di Stefano. I John Yen Chen, el patinador de la Xina Taipei, ara a cua de grup. Per tant, rellevança. I els colombians, que s'han posat a treballar per intentar atrapar-los, jo diria. Sí? Si no es poden permetre, no?, una possible escapada. Clar, perquè realment els patinadors que van al davant, home, tenen un nivell suficient, perquè clar, si a sobre els dones metres... El Felix Vicent, si el deixen allà davant, ell clar, segueix fent la seva cursa. Exacte, i aleshores és un home que pot ser molt perillós pels interessos dels colombians. I estan, són 4 integrants dintre d'aquest paquet. Sí, sí. És perfecte, no?, per poder anar fent relleus, ho fan aproximadament per 250 metres cadascú, més o menys. Sí, estan treballant. Clar. Els interessa, a tots. Imagina que l'italià no entra al relleu, això, aquestes coses són les que fan que s'enfadi una mica a vegades la resta del grup i acabin per desistir. El patinador de la Xina Taipei novament al davant i els colombians treballant intensament per reduir aquesta diferència. Potser sí, ara sí, s'han posat les piles en el gran grup, oi? Em diuen, compte que no podem badar, perquè aquesta escapada potser està durant massa, eh? Ja no els acaba d'agradar. Veiem ja patinadors doblats, òbviament. Veiem allà al fons. Déu-n'hi-do. Sí, però venen ràpid. Sí, sí, mantenen la diferència. Com a mínim l'estan mantenint. No sé si no ha entrat al relleu. Possiblement era per fatiga, deu estar una mica cansat, no ho sé. Hem vist ara, no?, que s'entrebancava. Això acostuma a passar, no?, quan ja comences a estar una mica cau. Sí, sí. Que toquen amb el peu de seguida i ja més les pistes una mica més. Els colombians, doncs, que estan apretant. El Kevin Alejandro Lenis encapçalava aquest grup de perseguidors d'aquests quatre homes. Ara l'alemany, Riechnen. Sí, veiem que l'italià, el ritme és prou elevat com per tindre un dels patinadors del grup que no posen contra darrere. Sí, sí. I ha d'anar mig bracejant, fent força amb les cames. No a tothom li va bé les pujades. Hi ha patinadors que a les pujades van anar especialment bé. El Víctor. El Víctor Martínez i el David Morell. Sí, sí. Veiem allà Paquet. Sí, senyor. Mira, veiem aquí que Peter Michael se'n va juntament amb els francesos a intentar buscar l'escapada. Bé, estem ja a prop del que seria la meitat de curs, més o menys. L'italià no ha aguantat el ritme. No ha aguantat. Ja se'l veia que anava patint. Sembla fàcil, però el ritme d'escapada és molt elevat, molt elevat. Si aquest home ha fet, aquest italià, ha fet algun intent abans de l'escapada, ha sigut ell, que no ho sabem, però si ho ha fet ell, segurament el desgast no li permet aguantar aquí. Ara està patint aquest desgast i, per tant, el grup capdavanter, que perd una unitat, queden aquests tres homes. Sí, estic segur, no?, d'aquests tres. Sen Riechnen i Timothy Lubineau. Timothy i el Felix Vicent, juntament amb Chen. Els he vist prou forts, he dit indiscutible en aquestes proves. Si segueixen així i el grup es va relaxant, ells seguiran el mateix ritme. Són capaços, no? Aquest home, l'alemany, entrena, arriba, posa un crono i totes les voltes al mateix temps durant l'estona que li toqui aquell entrenament i no falla. Si es posa aquest ritme, ell el sap mantindre. Sí, sí. A veure, això és el grup perseguidor, que hi ha diverses unitats que han saltat, observa. Diverses unitats que han saltat a intentar caçar els... Sí, David Morell està intentant agafar aquesta escapada. Els tres capdavanters, Va dir que els colombians líders, Mark Swint, segueixen el grup. Sí. Jo crec que, per exemple, en Pachi està esperant la següent. Crec que sabia que després d'ell provar poc abans l'escapada, crec que ha marxat per Swims, que seria possible que marxés del tot, i crec que no ha marxat amb ell perquè estava esperant, sabia que no era viable aquella escapada, encara estava tot molt fresc. Sí, sí. Però probablement la segona escapada per Swims sigui capaç d'arribar fins a aquest grup
que estem ballant en pantalla i després passar-los. Aviam, aviam, si Barswings és capaç de fer-ho, però ara mateix Barswings està bastant allunyat d'aquest grup. Ara mateix està bastant allunyat. He vist coses molt espectaculars. Les coses que... Sí, no. Mira, veiem el grup capdavanter o alguns perseguidors. Un grup bastant anàrquic, sembla, a diferència del grup capdavanter. Que estan treballant, exacte, estan treballant, està molt clar. I després el gran grup que està bastant... Aquest és el grup perseguidor que sembla que tenen la possibilitat... No, no és el grup perseguidor? Sí, el grup perseguidor està a la part esquerra. Exacte, el grup perseguidor que està enllaçant, arribant a enllaçar, sembla. Sí, s'està costant, eh? El grup perseguidor que ja ha arribat una mica desgastat. Sí, sí. Aquesta és l'última pujada abans del gir de la part superior del circuit. Que arriba ara mateix... Aquí està, sí, pràcticament el grup perseguidor de 5 unitats. Entre elles estava David Morel, eh? A veure, en primera posició... Barswings, eh? Barswings i en Cujabante darrere d'ell. Exacte, el grup... Els màster, no?, que van, diguem, caminant, si ho comparem amb el ritme de... Evident, sí. Aquí els doblats és una cosa molt habitual. Sí, però encara, tot i així, veiem corredors màster, no?, que encara estan corrent dins del grup de... A la mateixa volta, com a mínim a la mateixa volta. Sí. S'accelera. Timothy i Félix Rigent, com he dit, són capaços de mantenir el mateix ritme. Si s'apropa el grup, perquè en Barswings... Sí, està apretant, està accelerant. I ho està fent ell. Sí. El company... El seu company belga, sí, exacte. T'està ajudant, però... Ja em semblava que estarà que es permetés aquesta escapada. Sí, aquí estan els... Han trencat el propi grup d'escapada, eh? Sí. Han vist que baixaven el ritme, ells, m'entenen? Sí. Rignen i... Jo sempre he vist el marató, és capaç de marcar ritmes. Crec que ja han vist que el grup està massa a prop i estan relaxant una mica, eh? Sí, em sembla que ja donen per impossible que la... que l'escapada continuï. Veus el blau cel per darrere? Sí, és que ve per Swings, el belga. Swings on Wings. Sí, per les ales, no? Com si tingués ales de la velocitat que va, no? Sí. Doncs aquí està, el moment que enllacen. Ara mateix estem a meitat de cursa. Sí, senyor. Acaben d'agafar el grup d'escapats. I ara... Torna a començar, eh? Diguem-ne, com si tornéssim a començar. La guerra amb molta fatiga acumulada. Exacte, està clar, això s'ha de comptar. Mira, veiem aquí una escapada de Francesc Macià. Sí, escapada ràpida. La escapada d'aquí, Robert Blake. No veiem el dorsal. Sí, no sé si és l'alemany que hem vist abans. No, colombià, perdó, no? Hem vist abans, no? No ho tinc massa clar, eh? No ho tinc massa clar. Estic segur que aquí, durant la baixada, aquesta escapada, hi ha alguna escapada més, però crec que el... Dusselin, Pedicón, francès. Sí, la... Clar, està treballant. La Roller Blade està un poc... No, no, per francès. Sí. Per un allà molt fort. Dusselin, Pedicón, i s'ha enganxat amb ell el... No sé si és el Timothy Lobineau o... O Martin Ferri. Martin Ferri, potser, eh? Sí. El grup ara, vaja, estiradíssim, pràcticament en fila, eh? Han provocat una petita escapada, no? Però jo estic segur que això a la pujada s'ha acabat. A la pujada em sembla que hi arribarà una escapada forta i interessant. Sí, efectivament, és Martin Ferri el que fa al davant d'aquesta mini escapada que ara mateix acaba de morir. Jo crec que ara les escapades aquestes d'intent de debò, crec que les començarem a veure a la següent trenta. Sí, està clar la diferència, lògicament, la potència entre homes i dones, en aquest sentit, les dones, quan feien els intents d'escapada, eren normalment menys un, em sembla, a la baixada. Si n'hem vist tres, no, a la baixada, i n'hem vist un. Un a la pujada. De l'Alemanya, la Visa-Geisen. Exacte, en canvi, els nois... Els intents i les escapades són a la pujada, eh? Van a fer mal, directament. Sí, van a fer mal. Sí, i en canvi, a la baixada és com... Bé, quan el gran grup els atrapa... Sí, a les noies, com hem vist, no? Es posava tot de grans grups, a moure tot el grup és complicat, a la baixada es pot permetre anar tot el grup que s'esclassi amb més velocitat, i tot anava molt més compacte. En el cas dels nois ja veiem que vam una mica més dispers, i si has d'atacar en algun lloc que vagi mal i piqui, és a la pujada. Sí, sí.
Colòmbia que s'ha escapat ara uns quants metres, els holandesos al darrere la caça. A prop dels 35 minuts de cursa. Acaben de deixar la plaça de Francesc Macià. Per completar la que serà la tercera volta, eh? Exacte, sí, estem ja a la tercera volta. El Colòmbia està clarament, no? Aquesta cursa no anirà per ell. Està intentant endurir la cursa al màxim. 427, que és el Brian Santiago Virguez, el colombià. Està endurint la cursa tot el que pot. Santiago Virguez ara mateix prement una miqueta l'accelerador per accelerar la cursa al màxim. Va dir, no? Els països europeus, maratons, no sé... A Colòmbia es patina moltíssim en pista i circuit, a les proves que he fet allà al Front Marítim. Sí. També té molta força, no?, els 100 metres, que s'ha començat a practicar i té dos colombians allà molt ben col·locats. Però a les proves de marató, els països europeus són molt forts. Molt forts. Sí, sí. També a pista i a circuit, però sobretot a categoria masculina, a pista i circuit sí que Europa treu bastantes medalles, gent com a Park Swim, no? Sí que ve i es rasca amb moltes medalles, el moment té difícil. A velocitat, Colòmbia té bastant millor. És on acumulen. Però les maratons, realment, a Europa se'n corren moltes, hi ha gent de molts països competint habitualment, moltes copes d'Europa, i es corren més maratons en equips professionals gairebé que a pista o circuit. Completant la tercera volta, al davant el colombià Virguez, i el grup que li està trepitjant els talons, eh? Sí, realment, escapades com aquesta, que estàs tan a prop del grup, és una mica de sacrifici per pujar el nivell de la prova. Veiem allà l'avantullament, com ha vist l'equip colombià, amb les seves samarretes, groves. Exacte. Estan tan a prop del grup, realment és per marcar, intensificar el ritme i intentar desgastar al màxim a la resta, perquè fa sol i... Que no té més futur, evidentment. Sí. Quan el desenllaç de la prova. Sí, tal com està aquest circuit, realment per fer una etapa potent, necessitem com ha passat abans. Quatre corredors i hem vist que han aguantat molta estona, tot i que la posició dels corredors que estaven formant l'escapada no era la millor, si hagués dit que hagués vist que anem a Fernández, Barçuit, Peula i així, haguéssim vist una escapada segurament de final. Exacte. A més, el ritme era molt elevat, com ho demostra que hi ha hagut un italià que al final s'ha quedat, no podia seguir-lo. Xina i Taipei, el grup perseguidor, també hem vist que no podia arribar. No podia més, sí, sí. Que és que el ritme... Ja veiem, els belgues s'han reagrupat. I en Barçuins al final del grupet, eh? Realment hauria estat a davant, segurament sent líder i tenir el ritme que té, la gent no comença a discutir amb ell, està protegint el grup. Hi veiem tres components de l'equip espanyol, més enterrenits. Sí, estarem veient a Javier Larrosain, a Lillo, a Rafa Heredia... Ja va complir la secció al circuit a l'última prova. Pobre, que es va trobar molt bé a la punta, estava a la pomada i a les últimes voltes va acumular la tercera en una estació i no va poder disputar. Una altra escapada, un cop Virguez havia estat atrapat fa uns instants, però és un mexicà, no? Sí, no podem veure el dorsal. No el podem ara distingir. Exactament, el mexicà, de seguida que li veiem el dorsal. A veure, em sembla que és el corporal. 48, molt... 648? 648. 648, eh? 648. Aviam, es tracta de Robert Fierts. 648. Difícil, eh? L'holandès. No, aquí ha d'haver-hi un error. Sí, o no he llegit bé el primer número de... 8-4-8, eh? 8-4-8. L'havíem vist malament, 8-4-8, això sí. 8-4-8, exacte. Mike Alejandro Páez, el màxim. Això sí, no l'havíem vist bé. És un dels grans fundistes. Sí, no l'havíem acabat d'identificar, ara sí. Mike Alejandro Páez, que és el mexicà, que ara, diguem-ne, que ha pres el relleu d'aquestes escapades per endurir pura i simplement la cursa, no? Sí, a mi em sembla impossible, que ni en persones que han entrat a l'escapada, una persona sola sigui capaç d'escapar-se avui. Tret, exacte, com dius tu, que no sigui Barçuins. Això, tot i així, avui ho veig difícil amb la pujada i la baixada, en una marató plana, si tu ets capaç d'anar a un ritme X,
ho pots mantindre, perquè i tant de poder seguir. Clar. Tot i anar roda, a vegades, si el, clar, el ritme, encara que és un ratllo, si vas a un ritme superior al que estàs acostumat, a caus, acaba el caus. Però no, aquest, no, et quedes sense forces. Sí, sí. En canvi, aquí, en pujada i baixada, el grup en baixada s'accelera tant que t'agafa, per molt esforç que hagis fet a la pujada. De totes maneres, estic segur que ens queda per veure mínim una escapada forta d'en Barsuit i veure si és capaç d'agafar en Paet i és capaç d'escapar-se. Mira, ja estan atrapant el mexicà, Mike Alejandro Paet, els belgues treballant al capdavant del gran grup per absorbir aquesta nova escapada. Aquest és el moment. Ja els tenim endavant. Barsuit. No, es troba darrere amb el casc de color blanc. El... Ah, aquí està. Sí, sí. És el sol 810. Sí, Barsuit, perdó. I ja tenim el grup ben estirat, almenys per la part davantera, el grup ben estirat. El mexicà encara al davant, ara ja ho deixa estar. La relaxa del mexicà, ara ja uns instants de treva, podríem dir, no? Una miqueta. Sí, però ja veiem davant, no? Garcís, que són els dos de l'equip que són els Power Slide, no? Les grans marques de patins. Sí, sí. Que és una de les líderes, no?, en rodes, la inclusió de les rodes. És una de les millors rodes del circuit. Hi ha una altra marca, que és la millor marca o la que està funcionant més a pista. Equador? Són cotxes? Sí, és Equador. Els equatorians, eh? Ara, són tres equatorians al davant. En quant a altres rodes, una mica com a la Fórmula 1, que a vegades tenien diferents marques, hi havia una baralla, un anava bé a unes pistes, els altres a altres. El patinatge ha passat exactament igual. El grup ara molt estirat, passant pel Palau de Pedralbes. Molt estirat, eh? Ritme. No hem vist cap escapada, a partir de la mitjana de la cursa. Sí, ara... Ep, caiguda doble. Mira, sembla que era l'alemany. A veure, el 429, el francès. Sí, sí, hem quedat fora del circuit. Sí, sí. Va ser un cop bastant fort. Aviam, si ho veiem aquí, el moment de la caiguda. Ha saltat. Sí. Déu-n'hi-do. Ha saltat, no s'ha metgat el fanal de l'altre. 4, 5 corredors han quedat fora, tot i que és un lloc sigui poc perillós, en línia recta, han sortit cap a fora per esquivar i han sortit totalment del traçat. Sí, sí. Mentrestant, al capdavant de la cursa, continuen doblant corredors. Tenim un espanyol aquí al davant. David Morel, semblava, eh? Arribant a un altre gir a la part més alta del circuit. I enfilant la baixada ara primera instància cap a la plaça Francesc Macià. El Nil Llop, l'he vist allà. Reconec bastant la seva forma de patinar. Està a la part mitja darrere del grup. He de dir que després de tantes lesions i tants cargols que porta, el pobre, a les proves de velocitat, a més, creua molt bé, accelera molt bé, però a les proves de fons encara pateix una mica de la... Tenim un atac, tenim un atac. Peter Michael. Al davant. I l'equatoria que l'està intentant agafar. Sí, sí. El Peter Michael. El neozelandès. I el... Equatoria, perdó, amb 262. Sí. Equatoria 262, el tenim aquí, és el Joel Adrián Guacho. Apa, tots dos apretar ara. Però bé, el gran grup els tenen a sobre, els belgues no es volen massa sorprendre. Jo crec que si hi ha una escapada seriosa ha de ser en pujada. En pujada, la baixada no hi ha manera. Que si els agafes despistats pots agafar uns metres suficients i que després els costi realment reenganxar. Sí, com ha passat quan s'han escapat aquells quatre, eh? Exacte, jo crec que ha de ser la baixada amb el grup aquest tan potent que tenim. Sí, sí, amb quatre passes es recupera. Sí, sí. I per tant, suposat que aquesta tònica es mantingui fins a l'última volta,
doncs és possible també que hi hagi un sprint massiu, és a dir, que encara que hi hagi intents d'escapada, segur, l'última volta, a la part de la pujada, però després, si el gran grup treballa bé, els atraparan a la baixada. Apostava per una escapada en l'anterior pujada, no l'hem vist. Exacte. Si n'hem de veure alguna, crec que ha de ser aquí. Sí, sí. A més, igual que la categoria femenina, hem vist com durant la baixada l'equip Itàlia s'ha posat a davant, sí, i han treballat en equip, han anat tirant totes les components fins que la favorita arribava davant. Sí. Aquí no ho veiem, no veiem tants components del mateix equip junts, i estic segur que durant la baixada difícilment veurem algú llançant tant la cursa. Per tant, no veiem el grup compacte, un altre atac, em sembla que és... Peter Michael? Sí, una altra vegada, sí, potser sí, no? El neozelandès, que ho torna a intentar... Sí, jo crec que sí que és ell. Sí, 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 sí. Sí, Peter Michael, el neozelandès. 808, el belga, pot ser 808. Indra Medard. Indra Medard. Sí, perquè el mallot és de l'equip belga, òbviament. Sí, sí. Té el primer gol, però és belga. Sí. Sí, sí, sí. I que, aquí tenim... 3 escapats. Efectivament, aquí podem veure. O sigui, aquesta càmera enganya una mica, no? Sembla que el grup a vegades estigui a prop, però abans hem vist que de cop i volta realment estava bastant més lluny. Aquesta imatge, clar, amb el teleobjectiu, doncs una mica les distàncies queden una mica aixetades, per entendre's, oi? Sí, nosaltres ara podem veure aquí a la curva quan entren i comptar el segon, no?, que arriba el segon. Exacte, i aquí sembla que sigui res. Però depenem totalment de les motos. Sí, sí, totalment. Arriben ja a la plaça de Francesc Macià, aquests tres patinadors escapats, el belga, el neozelandès i el primer, ara mateix no el tenim identificat. Sí, els equips propers ens costa una mica més, no? Exacte. 49, potser? Pot ser, però no està clar. Pot ser el màxim. 849, dius? 449, eh? Sí, 449. Val, ara sí, no el podem veure bé. 449, que és l'Andrea Biggin, italià. Pot ser 449, eh? Andrea Biggin, italià. Sí. I el neozelandès, Michael. Són corredors especialitats, com hem dit abans, no? Amb marató, que estan promocionant la marató internacional, la Copa del Món de Maratons, que es fa a Castelló, i està present, i es nota. Està amb en Peter Michael, que posa uns ritmes increïbles. Bufavante ja torna a aparèixer. Víctor Martínez, que està ara llançant, amb David Morel, per fins a darrere. Sí, sí, molt bé, Víctor, el Víctor, com està apretant aquí. I ara mateix en la primera posició, eh? Sí, sí. Sí, potser hauria de reservar, té darrere unes feres molt potents. Però està bé que demostri el seu nivell quan ja portem molts minuts de cursa. S'ha de donar la cara. Clar que sí, ho està fent i molt bé el català. Víctor Martínez, ara mateix encapçalant la prova i demostrant que després de 48 minuts... Es nota que només faltarà una volta, ara. I ara tots pràcticament drets. Frenant, això... El Víctor ha posat el ritme. Sí. La campana, no?, de l'última volta. Exacte, l'última volta. Ha frenat, derrapant pràcticament tots. I vinga, i Bart Swings ja el tenim davant de tots, eh? Ja el tenim davant de tots, eh? I si fixes ara l'avituallament, no dubto que cap corredor pari, el corredor belga, no? Veiem que està llançant ja la... Ja veig que està llançant la cursa per Bart Swings. Sí, totalment. I... Aquesta serà l'última pujada, eh? Iwan Fernández a darrere, Cujavante a darrere... Sí, tots els favorits, els bons, estan ja ben situats, eh? Sí, és una pena, no?, que Leo Marrero i Dalinguero no hagin pogut estar, no? L'equip d'Itàlia ha quedat una mica malament, tot i que era restat un punt. Igual, una sort, a l'esquim. Sí, sí. Una sorpresa. Veiem, eh? Els belgues treballant ara per Barçuts, eh? Hi haurà relleus entre els tres components. 4, 5,
el Dosselin Podicon, el francès, que se'n va. Empreta. Dosselin Podicon, ja ho ha intentat abans, eh? L'equip belga començarà a fer relleus entre ells, deixen a Barfins darrere protegint el grup. Per fer una miqueta, no?, l'estratègia que ha fet la selecció italiana a la cursa femenina. Sí, sí. Ja pràcticament els 50 minuts que fa que ha començat la cursa, eh? Vaig veure la nit. Dosselin Podicon. Al davant, ha agafat uns quants metres. Bé, una mica la tònica que hem vist en tota la cursa, és a dir, a la part de pujada és quan hi ha les escapades, però clar, és que ara estem a l'última volta, eh? Compte, eh? Veig molt a prop al grup perseguit. El grup. Sí. Liderant-lo el Team Civiet. Estava avisant aquí a la pantalla. Sí. Dosselin, el francès, al davant del grup. Aquesta és la part del darrere. Patinadors que es van quedar despenjats, altres doblats, òbviament, de les categories màster, les categories de patinadors veterans. Sembla que aquesta és cursa open. Ens van arribant ara els resultats oficials de la marató femenina i hem de destacar la setena plaça que ha aconseguit Mai Tianjin, que és un magnífic resultat, les coses com siguin, i la Sheila Posada, que ha acabat en la 13a posició. Per tant, ha estat una actuació més que destacable tant de la Maite com de la Sheila. Sí, molt bé. La Maite està molt fina competint aquest any i aquesta setena posició té molt de mèrit. Té molt de mèrit. Dosselin ha estat ja atrapat. Per tant, ara és Cojavante, no? És Cojavante. Cojavante aquí pel davant, sí? No, Cojavante està darrere del camp. Em sembla que li ha dit tira. Sí. La comunicació entre companys hauria d'estar prohibit parlar. Ja veiem, com aquí a Passeig de Gràcia comença a córrer tothom. Sí, aquí a la meta tothom comença a situar-se. Mantilla, el colombià Mantilla, en la primera posició. I el públic que està deixant ara la plaça dels Cinc Oros, l'encreuament de Passeig de Gràcia Diagonal, que era on hi havia les voltes, els girs, i ja van cap a la zona de meta per veure l'arribada dels patinadors. Veurem si s'aconsegueix baixar de l'hora en aquest circuit tan dur. Doncs fa l'efecte que és bastant probable, eh? És bastant probable, perquè estem en 52 minuts. I comptant que aquesta baixada serà especialment ràpida. I tant. I a més... El colombià, com seguint les ordres de Cojavante, li ha dit tira, i tota la pujada per ell. Exacte. Ara a veure qui és el maco que amb aquest ritme és capaç d'escapar-se, eh? Bueno, m'ha semblat, no? Aquest és Peter Michael. És Peter Michael, eh? Peter Michael, que ho intenta. Sí, com he dit, no?, que l'últim tros de pujada i després la baixada és... Però el colombià va a la seva roda, eh? Intenta anul·lar, no?, aquest intent d'escapada. Sí, però de moment... Jo veig en Peter Michael, el veig amb intent d'escapar, però no el veig amb prou ritme com per marcar una distància. És Peter Michael, que ha volgut sorprendre aquí, no ha acabat d'aconseguir. I em fa l'efecte que serà absorbit. Ara, si efectivament així és, està clar, ha vist que no podia. O està esperant que arribin companys d'escapada per intentar mantenir aquest nivell. Un altre atac per aquí, aquí ja no s'hi va l'abadar. Tenim el David Morel, que no hi cap, en tres ponts. Sí, a alguns els hi falta espai i aleshores... Ja està, la cosa s'ha accelerat. Llançadíssima. Ara aquí sí que és... Escolta, qui pugui més, que vagi endavant, eh? I aquí els favorits... Com aquí tothom s'ha apropat a les valles, com s'ha alliberat tota la part central, que hi havia algunes autoritats, alguns jutges... Ha desaparegut tothom d'arribada, això està a punt, eh? Rigmen. Sí, i dos patinadors de la Xina, Taipei... Sí, el 117, el Chen, l'hem vist a les escapades, està molt fort. Fortíssim. Va guanyar la prova de puntuació amb un ritme altíssim, va ser increïblement dura. Chen Cao, el de part del nom. Sí, però quan ja hem vist el seu nom, ja ha tornat a canviar, ja no era el primer. Evidentment, és Rignen, eh? Sí, Félix Rignen. Félix Rignen, l'alemany.
que ja ha perdut. Que ha caigut o l'ha agafat a dorsal. Sí, ara mateix no el podrem identificar. Atenció, doncs, que això ja comença a ser la part decisiva de la cursa, eh? Sí, sí, absolutament. Habituallant-se al colombià. Un glob d'aigua, no? Sí, senyor. Marcio, que està molt col·locat, ui. Una equatoria que aquí ha quedat ja. Una caiguda. Exacte, caiguda d'un holandès que ha anat per terra. El treballament a les últimes voltes, amb la fatiga, és una mica perillós. Sí, sí. No tant per les ampolles que hi puguin haver al terra, sinó a l'hora d'agafar. El moment de la caiguda, clar, els avituallaments són perillosos. Estàs mirant de costat, no mires endavant, si no poses la mà per protegir-te. Ja estem a la recta de baixada final. Sí, sí, la baixada final ja. A l'última recta. Sí, senyor. Per tant, 5 minuts perquè es compleixi l'hora, una miqueta menys de 5 minuts. I preparant-se. No sé qui llançarà aquest sprint, però quan llenci, això serà. Aviam, l'argentí, que se'n va. Està ben molt bé col·locat en les primeres posicions. Sí, senyor, el tenim allà cinquè. I aquest argentí ara mateix inidentificable perquè està sense dorsal. Encapçalant la prova. És Juan Cruz Araldi. Sí? Sí, el coneixes, eh? Sí. Juan Cruz Araldi. Doncs si m'equivoco, eh? No els veig habitualment durant tot l'any, a vegades la barba... El... A veure si li veiem el dorsal per l'esquena. 377, sí. Podria ser. Aleshores no seria Baldi. Aviam, 377. Roumec. De Venezuela. Ah, Santiago Roumec, eh? Santiago Roumec. Sí, senyor, Santiago Roumec. Efectivament. No els veus durant tot l'any, a vegades és complicat. Sí, sí. Els europeus sí que els veig més habitualment. Clar. I els també. Al davant, doncs, el francès. El Nolan, no, perdó, el Martín Ferri. Un altre cop l'argentí que se'n va endavant. Santiago Roumec. Escapada que està, tampoc va mirant, anirà més va enllà, mirant, eh? Si venen per darrere. Sí, sí, ja ara mateix l'acaben d'absorbir. Això serà un constant. David Morell molt ben situat. El tenim en la quarta posició. Però clar... Això és una de les coses que provoca, no tindre un equip molt gran. I ha passat una mica com a les noies. Hi ha hagut intents d'escapada... Ui, quina caiguda acabo de veure aquí. Una caiguda notable, eh? Una caiguda... I no sé si hi havia... Poder, no, no, els favorits no, que hi havia en Park Swings. Però hi ha hagut una caiguda aquí notable, eh? El peu d'argentí, potser. Ah, aquí. No, no, a la part de davant, eh? Era... De l'equip. No, l'equip. Aviam, aquest... Gravity... No. Va, una caiguda així ja et deixa fora, però segur. Rijan, eh? Rijan, Marcel Radera, tot l'equip francès Radera, que no ha fet... El Timothy no està dins d'aquest grup. Ja l'equip colombià, jo crec que estan esperant els últims 500 metres per llançar tot. Sí, sí. En breu, mira, ja ha arrencat. Ja ha arrencat l'Itàlia. Sí, sí, apretant. També el belga. Rijnen, l'alemany. La tercera posició. Estan llançant la carrera. Sí, sí, quan ja són els últims metres, eh? Aviat arribaran. Han d'arrencar ja, perquè si no, no arribaran i no compliré el per sota de l'hora. Serà malament. Si arriben a... És complicat, eh? A sota de l'hora, amb aquesta pujada tan llarga. Sí, sí, difícil. Sí, sí, no. A sota de l'hora jo crec que no serà possible, eh? Crec que han d'arribar la plaça Francesc Macià. Serà la plaça Francesc Macià encara, no? Sí, sí, encara. Acaben d'arribar. Sí, sí, encara li falta l'últim tram. Tal com està ara mateix el grup, és molt difícil saber qui... No, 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 ja han arribat, eh? Compte, compte, que aquesta és l'última recta. Ja l'encertaré. Encara... No, Francesc Macià, és Francesc Macià. No, no, ara m'havia despistat. Encara tinc un minut. Tens un minut, eh? Però vaja. Farà una hora... De Francesc Macià fins aquí al carrer Provença, Masit de Gràcia, en menys d'un minut, ho veig una mica difícil, eh? Sincerament. Però vaja, per molt ràpid que vagi. Si podem esprintar, igual a 60 per hora... Però bé, en qualsevol cas, ara sí que enfilen l'últim tram. Ho veig clarament, eh? En Barsuins farà un sprint molt llarg. Sí,
segur. El patinador de la xineta Yimei-Cheng va allà per swing, que s'està obrint per intentar posar-se en la primera posició. El belga de la dreta amb el... Això ha arrencat. Controlant, Bart Swings, que està en la segona posició. Els francesos al darrere, sí senyor. Molt... Aquí tothom apretant, perquè això s'acaba. Bart Swings, segon, el primer. Ara mateix un mexicà. Bart Swings, darrere Iwan Fernández. Elton de Sousa, que està... L'alemany i Riffen. Amb el cas blanc, Rick Riffen. Tenim un portuguès, també. I tot l'equip colombià. Sí, sí, allà al darrere. Pujamante ja, darrere de Felix Riffen, preparat per llançar el seu propi sprint. Acaben de creuar el carrer Balmes. Per tant, estan ja a punt d'arribar a la plaça dels 5 d'oros. I, per tant, per enfilar l'última recta, és a dir, que és el passeig de Gràcia, la recta d'arribada. Uns 300 metres aproximadament de recta. Allà veiem la plaça dels 5 oros. Per tant, ara enfilaran la baixada. I veurem a veure qui és qui va endavant. Aquí està. Ara apareixerà. Un colombià que se'n va. Bart Swings en primera posició. Molt difícil que cap sprinter li tregui el lloc. Pachi Peu per la dreta del tot. Sí, però Bart Swings va endavant. Atenció, que hi ha un francès. No l'han mediat, m'ha semblat. No l'han mediat. Segurament ha estat el guanyador. Ara veiem, han de frenar amb molt poc espai. Anem molt ràpid i ve molta gent. Sí. Doncs haurà saltat la sorpresa, eh? Va, Marià és molt bo, també, òbviament. Però, clar, Bart Swings semblava que anava llançadíssim. Sí, però ha llançat segurament ell l'esprint. Hem vist, un dels patinadors. Sí, clarament. Medià, clarament. És Medià, eh? Mira com crida. Medià, totalment. I com supera Bart Swings i el tercer. Riffen, el tercer. Molt bé. O sigui, el podi. Recapitulem. No l'han medià. Ha estat aquesta transmissió, no sense abans veure les millors imatges que ha donat de si aquesta marató masculina. Aquest resum per veure els millors moments de la cursa. Amb l'atac, per exemple, als primers metres de Cujavante. Amb Pachi Peula. I de Pachi Peula. De fet, després... no hem tingut la sort de tornar-lo a veure. Sí que l'hem vist a la part exterior, intentant adelantar, però m'ha semblat que la resta del grup entrava molt tancat, ha fet molts menys metres i no ha pogut avançar-lo. Això mateix, Pachi Peula, que l'hem vist doncs, a l'inici especialment. També el Víctor Martínez, el patinador català. S'ha imposat una estoneta a la banda del grup, del Mundial. Suposo que estarà molt content. Estarà molt content i que, bé, haurà sortit per televisió, que això està molt bé. Sí, sí, sí. Queda gravat per sempre. El Nil pràcticament no l'hem vist. Sí, anaven els júniors, anaven a la part darrere. És una de les coses que té que el Mundial sigui absolut i no... I no estigui diferenciat per categories, exacte. Si no, segur, evidentment, en categoria júnior, si fos a part, l'hauríem vist molt més, evidentment. S'hauria de tancar Barcelona segurament el doble d'hora, no? Per córrer totes les categories és difícil, però està molt bé que sigui tot un Mundial absolut. Doncs nosaltres ja posarem el punt i final a aquesta transmissió, no abans sense agrair al Roger Vallverdú, que ens ha acompanyat tots aquests dies, totes aquestes transmissions de les competicions de velocitat d'aquests Jocs Mundials del Patinatge, els World Roller Games Barcelona 2019. Insisteixo, posem punt final, recordant només que la marató femenina l'ha guanyat Francesca Lolo Brígida, la italiana, i la marató masculina l'ha guanyat el francès Nolan Media. Per tant, Roger... Moltes gràcies per tot. Gràcies a tu per ajudar-nos amb la transmissió i amb moltes altres coses que ens has ajudat, perquè tu coneixes molt bé el món del patinatge. Així doncs, amb aquestes imatges acabem. Serà fins una pròxima ocasió. Gràcies per seguir-nos i molt bon dia!